Per la porta de darrere. Tiene que decirle Leopoldo. Bueno, marxem i passem. Senyor restaurant. Bueno, també. Bon dia. Sabrem los Bon dia. Eva, tens que posar 2 despertadors, eh? No, no és problema. Va haver un control d'alcoholèmia. Ah, t'han aturat? Ah, sí? Vinga. Bon dia. Ai, perdona. Hola. Molt bé. Gran excursió, gran matxaires. Matxaires no, Hola. Gran matxaires. No, jo n'he portat 2.
Ayan, come. Aquí en la sala. Vamos a la cara. Ando tutti igual. Bon dia, Roberto. No vale, aquesta no vale. Cap problema. ¡Adelante! ¡Venga! ¡A por ellos! ¡A por ellos! Gran fotógrafo. Gran fotógrafo.
Sí, noi. Vale. Y mira, y aquí nos hacemos un poco más aquí a la tama, ahí no sé si se ve algo, no se ve nada que va. Sí, sí, si ve, sí. Sí, se ve algo. Ahora mismo ficha, sí. El orgullo aquí está, nosotros nos dicen, no, de aquellos con la super caña, todos. Dos, tres. Un pau, dos paus, tres paus, quatre paus, cinc paus. Som-hi! Dos que tripa la tropa. Hola, buenas. Hola. Nos llevaban al huerto. Esto no puede ser. Esto no puede ser.
guapa tu. Molt bé, vale. Molt bé. Bueno, pues, amigues i amics, pues, com havíem dit al Oscar, un any més, una vegada més, un dia gloriós, amb majúscules, d'aquesta excursió. En fi, us prometo que no em dilataré, però ja sabeu que m'encanta personalitzar a tots els assistents amb aquestes marxes. Agraïm, com no, amb aquests amics que han vingut a última hora amb els seus cotxes per fer pinya, per fer grupo, per fer connotació a Barcelona. I dit això, doncs passo i anem a anomenar els assistents. Sempre ho fem segons el sentit de les agulles del rellotge. Si arribo a un punt que em perdo, doncs ja que m'ajudi el tertuliano. Molt bé, doncs comencem. Tenim aquí el Jordi Gali Castany, el Joan Magaret, l'Eva Guitart i el David Conqueras, i el Pere Laoz, la Paquita Romeu, Manolo Tijera Sagredo, el Joan Rivera, ja tenim el Víctor Hijos, tenim la Teresa Pasqual, la seva mamà, tenim el Manel Font, i anem ja per l'agulla de la Rotja. Tenim, ara aquí ja em perdo, ja no sé si la Elsa o la Gemma. Güell, La Gemma. Per la Gemma, Güell, tenim el Damià Trilla, el que està al front, que és el Xavier Cercós, que no el veig a l'antena. Tenim la Elsa, Güell, i després tenim a darrere a la Victòria Cajal, a la Laura Fiter, tenim el Jordi Mamera Milà, i aquí tenim el Jaume Àngeles. Continuant, el Joan Ribot, el Joan Ferrer, l'Elvira Torra, la Sílvia Sotortil, el Ferran Casas, el Ferran Parc, l'Esteve Cortés, el Joan Cutxet, Josep Llorenç, l'Elisenda Massana, l'Emili Gavale, Roberto Pérez. Anem per allà, acabarem el matrimoni, tenim la Eva Hesmut, tenim l'Enric, la Mercè Malaret, Josep Trencs, la Maria Antònia Moreno, el Robert Font, la Tunyi Font, el seu germà Joan Font, la Maria Àngel Martínez, i aquí tenim la Teresa Cabrera, Manel Matassans, i no m'oblido avui, i el gran Josep Maria Rebull, el gran... El petit, bueno.